convivència, de com podem fer un projecte de convivència intercultural i pensem que també hem parlat a vegades de la relació entre el dret i la literatura, de la importància postmoderna de fer un anàlisi de la realitat que relacioni la literatura, les possibilitats narratives de la realitat amb el dret o altres àmbits de la cultura i hem pensat que era una molt bona idea fer nosaltres en aquest moment una reflexió literària, jurídica, social del fenomen de la immigració. I per això hem escollit el que per algunes persones, la tercera vegada que ho dic, és el millor escriptor actual en llengua catalana, que és Francesc Serés. I la seva excel·lent novel·la, una novel·la que no és una novel·la o sí, no? La pell de la frontera, no? Que posa sobre la taula la situació tràgica, terrible a vegades, de la immigració. Per parlar de la seva novel·la, per parlar de la immigració, per parlar de la convivència o no convivència intercultural, tindrem l'escriptor Francesc Serés, el molt conegut professor de literatura, el millor especialista en la figura de Josep Pla, el professor Xavier Pla, i també un molt reputat especialista en dret immigratori, que a més de ser professor amb nosaltres, ha tingut una llarga experiència política en aquesta matèria, el professor Ignasi Camós. O sigui que res més, espero que si no, que la lectura d'aquesta novel·la de la pell de la frontera sigui un exercici interessant per a les properes setmanes després d'haver escoltat aquest colloqui. Moltes gràcies. Començo jo? Bé, doncs moltes gràcies a tots vosaltres per ser aquí. Evidentment, moltíssimes gràcies a l'amic i admirat professor José María Pérez Collados per haver-me convidat a participar en aquesta taula rodona a l'entorn de, efectivament, La pell de la frontera de Francesc Serés, un llibre que es va publicar el 2014 i que ha aconseguit un ressò unànime i positiu de la crítica i també dels lectors i que acaba també de guanyar el Premi de la Crítica Serra d'Or que Francesc Serés guanya per segona vegada, cosa que no és tampoc molt habitual que un escriptor guanyi dues vegades un premi per obra publicada. Per mi és un plaer poder-lo presentar i formar part d'aquesta taula juntament amb en Francesc i amb el professor Ignasi Camós. I jo voldria simplement, a manera introductòria, potser, i breu, perquè després es tracta que puguem parlar, intercanviar i també que puguem escoltar-vos a tots vosaltres, si cal, doncs m'agradaria recordar que, efectivament, com deia José María, Francesc Serés és un dels valors més sòlids de la literatura catalana actual, que porta ja una llarga trajectòria, malgrat la seva joventut, de publicacions, 12 llibres, 12 propostes literàries audacioses, valentes, no precisament convencionals, no precisament seguint les modes dels anys 80, 90 i del tombant de segle, sinó que amb un projecte literari que té una veu narrativa pròpia, una mirada sobre la realitat actual que crec que no té gaires precedents en la nostra literatura catalana ni tampoc en l'espanyola, sincerament, i que a cadascuna de les noves publicacions ha anat demostrant aquesta audàcia, aquesta valentia de la qual parlava jo ara al principi i que consisteix, bàsicament, em sembla a mi, i d'això després en podem discutir, de fer visible alguns aspectes de la realitat que estem vivint que no forçosament són visibles, sinó que de vegades els tenim tan a prop, els tenim tan pròxims que se'ns tornen invisibles. En concret, a La pell de la frontera, ara mateix ho acaba d'explicar el professor, hi ha, evidentment, una reflexió, una observació, una constatació de les onades migratòries que
les últimes dècades, els últims 20 anys, podríem dir, han arribat al nostre país. Unes onades migratòries que es van, per dir-ho així, solapant, que van cobrint altres onades migratòries en un país en què durant molts anys havia estat no pas precisament receptor d'immigració, sinó que enviava gent fora a treballar als anys 50 i 60 del segle XX. Per tant, és un llibre que respon, em sembla, a un cert deute, a una certa necessitat per part de l'escriptor d'observar la realitat. Hi ha potser un deute moral, que és també un deute literari, de donar compte, de constatar el món en el qual estem vivint. En el títol del llibre, La pell de la frontera, ja hi ha la paraula frontera, que potser és una paraula que hem utilitzat tantes vegades que també s'ha acabat desgastant. Però la frontera existeix aquí des de molts punts de vista. Un element biogràfic em sembla que és indispensable o indiscutible. Francesc Sarés va néixer a Saidí, això és a la Franja de Ponent, és a dir, en aquest territori de frontera entre Catalunya i Aragó. Administrativament és aragonès, però lingüísticament és catalanoparlant. Lingüísticament, i no només lingüísticament, també potser culturalment hi ha més relació amb Lleida que no pas amb Saragossa, però això després ell ens ho pot explicar. Per tant, ja hi ha uns orígens biogràfics per part de l'escriptor que són territori de frontera. Jo recordo fa uns anys que vaig anar amb ell a visitar Saidí i vam constatar i vam reflexionar què vol dir la frontera, què vol dir travessar el riu, què vol dir anar a mirar la gent que hi ha a l'altre cantó del riu, la gent que ja viu cap als Monegres. És a dir, és mirar els altres per també començar a reflexionar sobre com ens mirem a nosaltres mateixos i com ens miren. Hi ha una frase aquí, a La pell de la frontera, que a mi m'agradaria llegir-vos, que diu, el llibre està escrit en primera persona, és un llibre narratiu, de narracions, però no és estrictament una novel·la d'imaginació, sinó que és una mena de conglomerat d'històries que es van superposant i que tenen sobretot una mirada unificadora, que és la de l'escriptor. I diu, tothom em mira. Em miren els senegalesos, els malians, els guineans i, per descomptat, els pagesos. Soc un estrany, de vegades només cal desplaçar-se uns mil·límetres del centre per caure als antípodes. Aquest soc un estrany és un dels elements de reflexió del llibre, perquè, clar, qui és estrany en un lloc i qui el fa estrany i què és el que el fa sentir-se estrany i fins a quin punt un que ha viscut tota la vida en un país acaba esdevenint estrany en el seu propi país. Per tant, és una mirada d'observació de la realitat, que és una mirada sociològica, penso, podem dir-ho així, és una mirada antropològica, això ens ho podem preguntar, és una mirada que consisteix a aixecar acte d'una realitat que de vegades en la nostra literatura o en el nostre cinema es fa invisible. La pell de la frontera, per tant, són moltes fronteres. Són les fronteres geogràfiques, però són també, evidentment, les fronteres econòmiques, són les fronteres socials, són les fronteres lingüístiques, són també les fronteres de gèneres literaris que planteja el llibre. Al cap i a la fi, diu el narrador, qui soc? I em sembla que aquesta és la pregunta que tots ens acabem fent un moment o altre. Quan reflexionem sobre l'altre, acabem preguntant-nos qui som. Per tant, és un llibre és un llibre de memòria, és un llibre de paisatge humà, és un llibre de gent, és un llibre d'històries reals, és un llibre que parla de nosaltres, en la mesura que parla també dels altres. Jo no sé, no em vull allargar més perquè si no jo xerro molt. No sé quin ordre havíeu plantejat. Ah, sí? Com vulguis. Sí, afegeixo una coseta i... Vinga. Molt bé. Gràcies. Bon dia a tothom. Bé, estic totalment d'acord amb tot el que m'ha expressat en Xavier respecte al llibre del Francesc i només per començar el col·loqui afegiria una cosa que jo crec que és molt important destacar per als futurs lectors del llibre, i és la idea de que sense sentimentalisme en el sentit de voler buscar, no sé,
que la gent tingui la capacitat de veure la realitat negativa de les persones que han arribat i quedar-se amb aquesta imatge sensible del sacrifici, del que hi ha darrere de la immigració, plasma en Francesc una realitat molt clara, i és com ha canviat el panorama, i no només de la zona seva, d'on ell més coneix i on ha estat treballant durant molts anys aquest llibre, sinó la realitat de Catalunya, la realitat inclús d'Espanya, d'Europa, amb l'arribada durant molts anys d'un flux considerable d'immigrants. Jo crec que és un tema a destacar. No busca la llàgrima fàcil, en el sentit d'explicar històries que són molt dures, dels immigrants que han arribat i estan visquent en condicions, òbviament, infrahumanes, sinó que tracta de mostrar, a través de les històries, la realitat que hi ha darrere del fet migratori i les persones que formen part d'aquest fet migratori. A mi, com a jurista i expert en recerca en matèria d'immigració, clar, jo he fet també la lectura jurídica, una lectura o pseudojurídica o parajurídica, i he constatat un fet que jo poso sobre la taula, del que podem parlar, com d'una banda la realitat jurídica va per un camí i la realitat no jurídica va per un altre. M'explico. Clar, jo anava llegint les històries del llibre i... Perdoneu, no, és que és realment això, sí. I anava veient les dates de les històries. I alhora anava jo pensant en aquell moment que s'estava debatent des del punt de vista jurídic en matèria d'estrangeria. Perquè moltes dels relats comencen el 2003, almenys els que estan al llibre, 2003, 2005, 2011... I bé, jo estava pensant, a la vegada que llegia, anava veient com havia anat evolucionant la normativa d'estrangeria. Com molts de vosaltres sabeu, durant una època que va ser amb l'arribada de grans fluxos migratoris, es va creure que la manera de tractar el tema migratori era a través de les lleis. Quantes més lleis hi haguessin i quan més es legislés, més fàcilment es regularia l'arribada de persones. Què passa? Que el llibre demostra tot el contrari, que una cosa és la realitat jurídica o la realitat que vol reflexar les lleis i una altra cosa és la realitat per sobre de les lleis, per sobre del que són les normes. Hi ha molts episodis al llibre que parlen de la por dels immigrants amb els que en Francesc parla, inclús pensant que ell pugui ser un policia o un mosso d'esquadra que ve allà a demanar informació sobre temes vinculats al seu estatus inclús legal, jurídic, etc. Què passa? Que en aquell moment era quan s'estava debatent i estava recent aprovat una de les reformes de la llei d'estrangeria que permetia augmentar el control sobre els estrangers perquè permetia a la policia contrastar, tenir informació directa dels padrons municipals i hi havia una sensació de més assetjament sobre la immigració des del punt de vista de control de la immigració. Doncs aquest moment és quan precisament en Francesc anava a molts llocs on hi havia immigrants a parlar amb ells que expliquessin les seves vivències, la seva visió sobre la realitat i clar, la percepció que millor en aquell moment tenien era ostres, venen a preguntar-me qui sóc jo, si estic legal o estic il·legal i per què estic aquí i per què no estic aquí. Doncs bé, aquesta és la meva visió una mica més jurídica. Hi ha un fet que també voldria destacar, i amb aquest acabo i passo la paraula a en Francesc, també molt colpidor que està al llibre. I jo crec que per vosaltres, que sou molts de vosaltres sou estudiants de criminologia, jo crec que és molt interessant. Em sembla que és el Magid, és la història del Magid, que després ens pot explicar, però va desaparèixer, no sé si ha tornat, però la història del Magid, d'una persona que porta molts anys arrelat, però amb una condició de no legal. I la seva condició de no legal o la condició administrativa d'il·legal ve molt marcada per un fet molt colpidor, i és el fet administratiu de que no se li pot donar papers perquè té antecedents penals, és el cas aquest, no? Sí. És el cas dels antecedents penals, té antecedents penals perquè el seu país d'origen beure és delicte. A Algèria beure és delicte. Com que administrativament no pot aportar un certificat de que no té antecedents penals, mai se'l pot donar la documentació, malgrat que crec que portava 12 o 14 anys ja situat
doncs... Un delicte que, a més, aquí no és delicte. Exacte, per un delicte, que aquí no és delicte. Però clar, com que administrativament, i a la llei ho diu, la llei d'estrangeria, cal aportar un certificat negatiu d'antecedents penals. Com que aquest certificat, des del seu país d'origen, mai li faran negatiu, perquè el seu país d'origen té antecedents penals, però per un delicte que aquí no ho és, veure, doncs estava en una situació d'il·legalitat clara, no? Una mica perquè veieu les contradiccions entre la normativa i la realitat d'un fet. I la importància a vegades de no creure que una normativa és suficient per donar dignitat, que molt sovint a les lleis es diuen, als preàmbuls, per donar dignitat, visibilitat, drets a un col·lectiu com és el col·lectiu d'immigrants. Bé, en primer lloc, gràcies per la invitació, José María, i per la companyia que em feu avui aquí. Dir-vos que estic molt content que hi hagi un seminari com aquest que tracti la literatura en una facultat com la de Dret. La veritat és que és un plaer i que em sento doblement feliç, perquè ara no és per menys tenir les facultats de lletres, perquè fa 2 dies que hi vaig anar, i no és el cas, però hi ha una realitat que és clara, i és que vosaltres teniu una aproximació molt diferent a aquest llibre que la que puguin tenir els estudiants de lletres. Entre altres coses perquè vosaltres us trobareu amb aquesta realitat, alguns de vosaltres, i és que no us trobareu amb altres realitats. I això és fantàstic, perquè mentre parlaven els meus 2 companys, doncs a mi em venia al cap que en definitiva no hi havia tanta diferència el que intentava fer jo aquí i amb el món que us trobareu vosaltres. Perquè us trobareu un món molt complex on cada situació estarà descrita d'una manera diferent i haureu d'aplicar una sèrie de lleis o de normes o de regulacions amb les que us haureu d'enfrontar també. No és molt diferent amb el que jo m'he trobat a l'hora de descriure tots aquests espais. Jo m'he trobat amb situacions que no havien estat descrites i els he hagut de fer, diguéssim per dir-ho així, un vestit a mida en cada ocasió. Com descrius totes aquestes situacions de persones tan diferents? No anireu molt lluny vosaltres quan hagueu de tractar amb fenòmens que haureu de regular, que haureu d'ordenar i als que haureu de donar una solució que sigui finalment exitosa i plausible. Això és la diferència que potser tindreu amb molts estudiants de lletres pel que fa al cas físic d'això. Vosaltres, aquesta gent, alguns de vosaltres, els veureu. Potser els que treballareu, jo què sé, en dret, no sé quantes branques té el dret, però segur que això afecta a gairebé totes les branques del dret, el fenomen migratori. Desconec quantes n'hi ha i si n'hi ha alguna que no afecti, però estic convençut que així serà. I això fa que hi hagi una realitat que també us interpel·la i que us interpel·la des d'una posició que no és còmoda, que és una posició complexa. Si ens haguéssim de fixar només pel que ens diuen els mitjans del fenomen migratori, tindríem una quantitat de notícies que és molt difícil d'organitzar. Fixeu-vos. Teniu la llàgrima constant de Lampedusa. Teniu la llàgrima constant de Lampedusa. És a dir, quants morts hi ha cada dia a la Mediterrània? Cert. Escolteu, els supervivents són aquí. Quantes llàgrimes hi ha vessades per a aquesta gent? Poquíssimes. Poquíssimes. I això, clar, tu t'hi pots enfrontar, diguéssim, des de, per dir-ho així, des de la moralina més absoluta, allò de dir, bueno, no vaig a fer l'article que realment arrencarà l'aplaudiment de tothom i que tindrà un consens més unànim i així me mantindré sempre més o menys amb el centre de discussió. O pots fer una altra cosa, de dir, aquí hi ha un problema, anem a descriure'l i anem a intentar, entre les mesures que es pugui, que no es podrà fer mai, solucionar-lo. Perquè el company deia, això se va fer com en l'època d'Aznar, que deia, hi havia un problema i deia, legisle-se. I si hi ha un problema, legisle-se el problema. I com si fent una llei per aquell problema allò anés a desaparèixer immediatament. El problema continua allà on és i si les lleis arriben o no arriben ja és una altra història. Us vull dir que aquesta història comença, la de la pell de la frontera, comença als anys 80. Us poso en situació. Jo tinc 11 anys, 11-12 anys, ho recordo perquè acabo de tornar de les primeres colònies que el meu pare em paga a França. Són colònies gairebé en campaments, diguéssim, de llarga durada, de llarga estada, i són els 3 únics viatges que em van pagar a casa perquè estaven subvencionats pel govern d'Aragó. És a dir, agafaven
sortejaven unes places i t'enviaven al País Basc francès. Curiosament, tots aquests noms que després van sortir on agafaven etarres eren els llocs on estàvem nosaltres. I jo tenia un francès rudimentari, me'n recordo d'això molt bé, perquè quan va arribar la primera allau migratòria, imagineu-vos a un poble d'uns 1.500 habitants, 1.600 habitants, que arribin de cop, però vol dir, us ho dic, de cop. És a dir, no allò de dir ara n'arriba un, arriba un altre, no, de cop, en una setmana. 300 marroquins, tots amb una edat molt determinada, és a dir, d'uns 20 a uns 35 anys, aquest era el perfil, i tots estudiants d'universitat. I arriben allà i es planten allà. Estem parlant de 1.500 habitants, 300... No estic parlant de famílies, que dius, bueno, hi ha una distribució per edats, per gèneres, per... No, estic parlant d'una massa molt compacta, que és poc menys que una invasió. Una invasió pacífica, una invasió de necessitat. Però no deixava de ser un canvi, un xoc cultural enorme. Escolteu, jo als 11 anys, l'única cosa que sabia del Marroc, i així com molt, molt llunyana, era la Guàrdia Mora. La Guàrdia Mora era una guàrdia allò de corps de Franco. I era l'únic record pel que deien a casa. L'únic. Aquest era l'únic contacte cultural que nosaltres havíem tingut amb el Marroc. I arriben 300 marroquins de cop. Perdoneu, però a l'any 84, molt abans que la gent elaborés el concepte de globalització, nosaltres ja l'estàvem vivint. Vivint. Això és perquè veieu també, quan es diu no, és que ja hi ha un marc, ja hi ha gent que prepara les coses, ja hi ha gent que hi pensa. No, la realitat, suposo que això us hi trobeu en dret, va molt per davant. Va molt per davant. A més, us dic algunes característiques d'això. És a dir, al costat català, això perquè ho he viscut, és a dir, al Carràs, hi havia una mínima intervenció de l'administració. És a dir, com a mínim, allà hi arribava. A Saidí no hi va venir mai ningú. Ningú vol dir que l'única persona encarregada de gestionar 300 tios de 30 anys era la parella de la Guàrdia Civil. Jo he vist el Guàrdia Civil del meu poble perdre la pistola fotent bufetades. Això, evidentment, no ho explico aquí, perquè són anècdotes que deturpen el contingut literari. Però jo ho he vist davant meu, t'ho prometo, començar a fotre-li bufetades a un tio i perdre la pistola allà i després anar-la buscant. Això és un cas extrem. Però aquestes coses passaven. I passaven perquè, al final, si tens 300 persones, aquestes 300 persones han de menjar. Han de menjar. I aquestes persones necessiten feina, i no sempre hi ha feina. Aquest va ser el moment zero. Hi ha un petit moment anterior, que és la primera vegada que potser jo tinc 9 anys i arriba un noi senegalès que s'instal·la a la plaça i que diem, què fotem amb aquest tio? Què fotem amb aquest tio? És a dir, i la gent li portava menjar, però clar, menjar potser li portava pernil, potser el tio era musulmà, però és que a nosaltres no ens... Hi havia moltes coses que no sabíem, que vistes des d'ara fins i tot són còmiques. Tenen una part, un contingut, per dir-ho així, més neorealista italià, o digueu-li com vulgueu. Però el cert és que ens enfrontàvem a una realitat per la qual no estàvem preparats. No estàvem preparats. Doncs bé, això no va ser una excepció aquest any. L'any següent van tornar a venir marroquins. I l'any següent la llau va ser d'algerians. Algerians que no penseu que venien de zones rurals, venien dels arrabals d'Alger. Clar, amb aquesta gent per què jo hi tinc un contacte molt fluid? Perquè tinc un francès dolent, però m'hi faig entendre. I serveix de pont. I faig en moltes ocasions d'home bo. Una mena de, si m'ho permeteu, d'una mica de l'illa del tresor, quan va parlar amb el Long John Silver. Això, fas una mica d'home bo, com que no ets un home, tampoc no tens les implicacions que tens un home, i això em permet estar molt informat de tot, d'on ve aquesta gent, qui són, de quines zones venen, de quines zones no venen, quines xarxes de relació, quines màfies s'estableixen entre ells, a qui han de pagar, a qui no han de pagar, quan, com, de quina manera.
I a part d'això, evidentment, jo treballo amb ells. Jo més o menys des que tinc... Diria que el primer estiu que vaig anar sempre amb el meu pare va ser l'estiu de quart no d'ESO, sinó de primària. D'aquell dia ja era com, saps, mi mono a medio i jo, el meu pare i jo anava darrere, doncs, vés a buscar, i el passo tot amb ell. Però clar, a partir d'aquí és tots els dies, totes les hores, treballant al camp, tots els estius, tots els caps de setmana, treballant amb aquesta gent. Clar, acabes tenint una certa identitat. Perdoneu-me l'anècdota, però jo quan arribo a Barcelona l'any 91-92, jo descobreixo que tinc més afinitat amb els algerians i amb els marroquins amb qui treballo la fruita que no amb els estudiants universitaris que tinc a la classe. Per què? Per un simple fet. Jo descobreixo que les vacances no són broma, que hi ha gent que fa vacances. Jo no havia fet mai vacances. I aquell estiu jo recordo estar a casa i rebre les postals, ara no sé si això encara existeix, de l'Interrail, arribaven les postals de l'Interrail i tu estaves anant a buscar 4 senegalesos amb la furgoneta per anar a treballar. Aquesta era la realitat. Clar, això què passa? Que no és una realitat compartida, és un microclima. Això passa a Saidí, passa a la Franja, passa a Lleida, passa en alguns llocs del Maresme, passa en alguns llocs d'Almeria, passa a Jaén per l'acollida de l'oliva, però no passa a tot arreu. Per tant, és una realitat que no és compartida, que tu no la pots, per dir-ho així, no pots queixar-te de què passa això, perquè a més no et creuran. Tu dius, no, és que han arribat 300 marroquins de cop. Impossible, com vols que passi això? Algú de l'administració hauria hagut de fer alguna cosa, no pot ser això. Doncs sí, era la realitat. I la realitat és que això va anar creixent, i si bé és cert que, perdoneu que tiri una mica més cap a les lleis avui, vull dir, però si bé és cert la idea que les lleis van per darrere, també les lleis afecten a tot això. Per exemple, durant uns anys a Saidí va haver-hi una allau de búlgars, però quan dic allau vull dir amb una proporció de que hi havia dies de que pel carrer gairebé només vies búlgars. No és broma. No és broma. És a dir, a més, s'anava multiplicant. La cosa s'anava multiplicant. Una ètnia gitana turca de Bulgària que va entrar a Aragó i que n'hi ha molts. José María, jo no sé si coneixes una mica la història aquesta, però si mires el cens de búlgars que hi ha a Aragó, durant uns anys va ser enorme. Enorme. I era només una petita part dels que realment hi havia. Què va passar? Que hi havia la possibilitat que aquesta gent vingués perquè hi havia els acords dins de la Comunitat Econòmica Europea. Brutal. Quan dic brutal no és un tòpic ni un clixé ni una paraula maleïda. Era brutal. Tu passejaves pels carrers de Saidí i només veies búlgars. Hi havia dies que, perquè jo estava reformant la casa que també surt al llibre, i donava una plaça. I hi havia dies que és que podies estar treballant de cara a la plaça i no senties cap paraula en català, potser alguna de tant en tant, i la resta era com un murmuri, i igual hi havia 40 búlgars a la plaça. Això era la realitat. I van marxar de cop. Han anat marxant paulatinament a mesura que la crisi s'ha assentat, que els ajuts socials... O sigui, el gran esclat va ser quan lo del Zapatero i el Cheque Bebé. Clar, venien per aquí. Perdona, soc molt... De vegades soc una mica directe amb les paraules, però és així. Clar, no es tracta d'accentuar un fet bo o dolent ni de qualificar, però això passa. De la mateixa manera que si a tu et donessin 100.000 euros per anar a tenir el teu fill a França, et anaries a tenir-lo a França. És així. Però clar, això passava. La llau va ser enorme. La quantitat d'aquesta gent era impressionant. I això cultural hi era. Però fixeu-vos, us parlo de dos extrems. Us parlo dels anys 80 començaments i us parlo de fa 4 anys. Entremig, què ha passat? Doncs que ara mateix a Saidí deu haver-hi 60 nacionalitats diferents. I excuso dir-vos la quantitat de les que hauran passat i no hi són. Tot Sud-amèrica, de Mèxic fins a Argentina,
Gran part d'Àfrica, és a dir, Camerun, Congo, Zaire, fins a Mauritània, doncs, tot el Sahel i tota la part del Magrib, gran part també d'Àsia, perquè d'Índia, de Xina també van venir una temporada, i us estic parlant d'un període d'anys que va des dels 80 fins ara. És a dir, hem estat veient com, sense moure't del lloc, tu t'anaves globalitzant. És a dir, podies estar en el teu lloc, allò de dir, no, la globalització és que tu ara vas a viatjar, no sé, no, la globalització també és que tothom vingui aquí. I a més d'una manera exagerada, accentuada i d'una manera no regulada. La regulació de la convivència, també us ho dic això, no hi ha hagut, llevat d'un conat a Fraga l'any 92, Fraga és una ciutat que està entre, per als que no ho sapigueu, entre Lleida i Saragossa, va haver-hi un conat d'atac que es va acabar produint, va haver-hi unes lesions en els quals uns nois de Fraga, per dir-ho d'alguna manera, per dir-los nois, per no dir-los salvatges, que eren també el millor de cada casa, per dir-ho així, jo els coneixia, els sabia qui eren, doncs van apallissar a uns marroquins que dormien en un bosc. Això van ser uns fets tremendos, se van jutjar, etc. Això va passar. Tret d'això, jo no recordo cap fet greu. Segur que hi ha hagut algun... Hi ha, si voleu dir-ho així, el grau de racisme que li voleu posar i que existeix a tot arreu, també. Aquí i a tot arreu. Però no hi ha hagut fets greus. I si no hi ha hagut fets greus, jo diria és perquè tota aquesta convivència l'ha regulat un aspecte de la vida que tampoc no estava regulat en aquell moment, que era el treball. La gent que venia allà venia a treballar. La gent que estava allà necessitava treballadors. I a més, per dir-ho així, eren experts en el món del treball des d'un punt de vista pràctic, no des d'un punt de vista jurídic, no des d'un punt de vista... sinó que... Per què? Perquè treballaven molt. I perquè al final tu el que feies era, i us parlo de mi, i us parlo de moltíssima gent, era compartir 12 hores al dia durant els dies que fos, o durant gairebé tot l'estiu, amb gent que venia, jo què sé, de Senegal o de Gàmbia. Tu agafaves un noi, li pagaves el que tenia estipulat i acabaves convivint amb ell durant gairebé 3 mesos, o 2 mesos, o un mes. Però això ho feies tu amb aquest i el teu veí ho feia amb un altre, i l'altre ho feia amb un altre, i ells convivien entre ells. Això què crea? Crea una xarxa. Crea una xarxa repetida i crea també, si m'ho permeteu que ho digui així, un ús de relacions, no? De dir, no està escrit que ens haguem de portar bé, però portem-nos-hi. És clar que sempre hi ha les putades típiques i les... Però, per exemple, l'altre dia, perquè us n'adoneu de quin era el marc d'aquestes relacions, l'altre dia em preguntava algú, diu, però no parles d'explotació, de que algú hagi explotat. I la pregunta em va fer rumiar, perquè és cert. I em dic, però has de tenir una resposta per això. I la resposta és que jo penso que no hi ha hagut explotació. Ara la cosa és diferent, perquè els contractes laborals ja són d'explotació legal, per dir-ho així, no? És a dir, als preus que van les hores, vosaltres us hi trobareu quan heu a fer de passants a qualsevol bufet, no és per baixar-vos la moral, però ja us hi trobareu. En aquell moment, nosaltres no sabíem que es pogués explotar la gent. O sigui, si se m'entén bé, jo no tenia el concepte de que cap pagès pogués explotar algú altre. Primer perquè nosaltres havíem estat la mà d'obra. Érem nosaltres qui anàvem a treballar pels altres. Per tant, tu no tenies el teu marc mental no era capaç de gestionar una cosa tan complicada com és l'explotació. Tu no podies, per dir-ho així, hòstia, a aquest li pagaré 3 euros l'hora. És que ni et passava pel cap. No, cobrarà el mateix que cobra l'altre. A part, si m'ho permeteu, també hi havia una part d'honor, no? És a dir, Déu-nos en guard que en un poble petit diguessin que tu pagaves menys que els altres. Quin fill de puta. Això s'hagués corregut en un moment. Però això hi era. És a dir, tu no tenies el marc mental per dir,
hòstia, arriba un tio que em necessita, ara el putejaré. No, ja era prou explotació, fixeu-vos la realitat, que tu agafes a una gent i durant molt de temps no feies contracte de cap mena, sinó que pagaves a tant l'hora i te n'oblidaves, però clar, és que és la mateixa manera en la que tu t'havien tractat tota la vida. Vols unes hores, estàs i després te'n vas. Ostres, això es pot fer d'una altra manera? Això es pot fer d'una altra manera? No ho sabíem. Però fixeu-vos, ho estic donant com una disculpa però no sencera, és a dir, ens n'hauríem pogut informar que això no es feia així. Però ja és prou grau d'explotació i és prou grau de conflicte el fet de que, jo me'n recordo, és a dir, jo anava a buscar amb 15 anys amb la furgoneta a nanos que estaven dormint com podien en cabanes, les fotos són prou explícites, i jo els agafava, els feia pujar a la furgoneta i anàvem a treballar. I treballàvem això 10 hores cada dia. La diferència és que jo m'havia llevat d'un llit net, polit, que havia esmorzat en una taula, que m'havia pogut preparar l'esmorzar en una cuina allò decent, que m'havia pogut dutxar, que anaves d'una manera més o menys digna a treballar. En canvi, ells, els pobres, anaven com podien. O sigui, anaven bruts, feien olor, feien molta olor, perquè no tenien l'accés a l'aigua que tu tenies. I clar, això ja és prou grau d'explotació. Per a mi, Per a mi és prou grau d'explotació. Però no podies conceptualitzar-ho perquè és que la paraula explotació estava fora de tots els marcs de referències. Aquesta és una mica la història, per dir-ho, per la banda que ens afecta aquí. Per l'altra, doncs, s'incideix molt en l'efecte migratori i és cert, però jo penso que el llibre parla més de nosaltres que d'ells. Parla més de com nosaltres, és a dir, la gent que hem rebut, els immigrants, ens hem organitzat per donar resposta a una cosa que no sabíem com respondre. I si us hagués de dir alguna cosa diria que, ja sé que la imatge és molt poètica i molt suada i molt massa grapejada, però que és gairebé com un mirall. És a dir, l'altre que arriba és com un mirall que et posa davant teu totes les teves mancances, virtuts també, i diguéssim, et descriu. Et descriu i et fa veure que hi ha coses que no les tens assumides, que no les tens solucionades. De vegades és impossible, és a dir, que t'arribin 300, si la proporció fos aquesta a un país, de 1.500 a 300, és a dir, que t'arribi de cop una cinquena part de la població que s'incorpori de cop, això no hi ha estructura sanitària, educativa, tecnològica que ho aguanti. És a dir, cau de cop aquell país. És així. No es pot rebre això en condicions. Jo diria que cap país és capaç d'organitzar una arribada d'aquesta mena. Immediata, La prova està que tot el que arriba per... O sigui, es van morint la gent a la Mediterrània i no se'ls agafa. I arriba a una proporció molt menor, no? Però sí que és cert que penso que el llibre parla més de nosaltres, de les dificultats que hem tingut per entomar un fenomen per al qual no estàvem preparats. Les raons per les quals no estàvem preparats són moltes. És a dir, i aquí hi ha gent que en sap més que jo, però penseu que durant molt de temps hem arrossegat gairebé, a vosaltres ja això us sonarà una mica lluny, a mi també me n'hauria de sonar, però com un cert aïllacionisme de l'estat espanyol, és a dir, de l'autarquia, de la desconfiança de tot el que ve de fora, i és un fenomen cultural. És a dir, la mancança de llengües, la nostra mancança a l'hora d'aprendre llengües, de situar-les en un marc de referència adequat, és claríssima. Doncs tot això, sumeu-ho a un lloc petit. Clar, per primera vegada, per dir-ho així, és un llibre sobre com el món ens ha examinat. A la primera ocasió que ha tingut de fer-ho, el món ens ha examinat. I aquest llibre parla una mica de la descripció de les preguntes d'aquest examen. És això. Jo és que ho trobo molt interessant i per tant penso que les propostes narratives que fa en Francesc Sarés tenen aquesta complexitat que abans l'Ignasi plantejava, aquesta mirada complexa, però que potser per als qui no el conegueu podria donar la sensació que tot és perquè hi ha aquí un fons vivencial i autobiogràfic.
que nodreix el llibre, no? Però en realitat hi ha una línia contínua, una de les línies contínues de tots els seus llibres és precisament la reflexió sobre el món del treball, no? Perquè jo que conec una mica en Francesc sé que ell ha treballat carregant i descarregant fruita, però també sé que ha anat a les fàbriques, ha anat als magatzems, s'ha llevat aviat i ha anat a Mercabarna a veure com és Mercabarna, no només allò que surt al Telenotícies. Ha parlat dels pescadors de la Costa Brava que acaben venent àmfores falses a Calella o a Llançà o on sigui. És a dir, que hi ha una continuïtat de reflexió sobre el món del treball com de fet, l'espai ideal de relació humana. I per això jo crec que ell que ho ha viscut, sí, ho ha viscut, però no n'hi ha prou de viure-ho. No tothom que ho ha viscut és capaç d'explicar-ho. Ho ha viscut i ha reflexionat, s'ha documentat, ha llegit, ha estudiat, ha contrastat. És a dir, hi ha aquest valor de l'escriptor que surt de casa i que mira en fora. I això pot semblar una obvietat o pot semblar molt simple, però no ho és tant. I jo crec que és un dels valors de l'escriptura de Francesc Sarés. És això d'anar a trepitjar el terreny. I això, vaja, em sembla que potser ho podries explicar, no? Perquè jo vaig un dia que parlàvem amb tu fa molts anys, anaves a Mercabarna, no? I jo pensava, què fa Mercabarna, no? No? Vull dir que la reflexió sobre la immigració és una part més d'un procés. És una part més dins d'aquesta línia, no? Bueno, la frase també és un tòpic, però els productes purs embogeixen. És a dir, tot el que és pur acaba embogint i no ens acaba servint de gaire cosa. És a dir, el dret vosaltres l'aplicareu a àrees que no tindran, que seran enormes, que són... La gràcia del dret és que el pots acabar aplicant a tot arreu. I hi ha advocats, alguns de vosaltres aquí treballareu, no sé, amb plantes, perquè segur que hi haurà un marc regulatori per fitosanitaris o jo que sé què, i hi ha, sí, esclar, hi ha que treballareu, doncs, a Mercabarna, i hi ha que treballareu amb immigració. Què és el que passa? Que en moltes professions, en molts àmbits, això es dona per descomptat. En canvi, els escriptors se'n suposa darrere d'un ordinador o amb una llibreta, amb tots els mites romàntics que pugueu imaginar. I clar, això és una part greu del problema. Això és una part molt greu del problema. Perquè realment, on tu trobes històries noves, és quan et bellugues i quan vas a llocs on se suposa que tu no hi havies d'anar. On se suposa que tu no hi havies d'anar. Per què no hi has d'anar a Mercabarna? Home, Mercabarna és un lloc apassionant. O sigui, tot just l'altre dia descobrien els inspectors d'Hisenda que s'estaven venent peix en negre i que hi havia una doble comptabilitat, que era una cosa que gairebé venia anunciada al rètol, saps, com vas a l'aeroport, ja t'ho posava allà al rètol, demani la factura amb negre. Ho sabia tothom. I només fa 2 mesos que ho han descobert. Home, escolta, jo des de petit la fruita anava en negre. Hòstia, però és que tu feies el tracte. M'entens? I sabies perfectament. I hi havia un mercat enorme, per exemple, al mercat de Fraga, els diumenges, tot anava en negre. Arribava un tio, treia un feix de bitllets i començava a comptar i tu te'ls emportaves i no sabia ningú res. Amb això vull dir que hi ha molts àmbits en els quals se suposa que tu no has d'entrar, però són els àmbits que finalment valen la pena. Mireu, aquests dies està a totes les pantalles la qüestió de Baltimore, els disturbis de Baltimore. Jo cada vegada que veia, ja sé que us ha passat a alguns ostres, no era inevitable llegir les notícies de Baltimore a través de la sèrie The Wire, que no sé si l'heu vista, però quan tingueu temps mireu-la, perquè és una de les millors sèries que s'ha fet mai. Què passava amb aquesta sèrie? Doncs que l'ha escrit una persona que ho sabia tot. Tot. Per això ara surt la notícia i dius, hòstia, és que no pot ser. És que em canvies una mica el to de la imatge i me la incorpores allà i em funciona. I sèries. I funciona. I per què funciona? Doncs perquè hi ha hagut algú que hi ha anat allà i ha treballat sobre el terreny, ha fet treball de camp. Hi ha anat, ha parlat, ha preguntat amb gent, ha demanat quins eren els topalls d'aquell camp de treball,
has investigat, ha aprofundit i finalment ha trobat els valors narratius, ha trobat les històries que crea això. Doncs és exactament això, és a dir, és el fet d'anar a llocs on els altres o no hi volen anar, o no saben que existeixen, o els fa mandra anar. I us asseguro una cosa, és a dir, és el millor lloc per anar. És a dir, el lloc on no vol anar-hi ningú. I això, que serveix per la literatura, no sé fins a quin punt, és a dir, es pot aplicar en molts camps, perquè això en definitiva és crear saber. No sé els camps en els que el dret encara no hi intervé, però jo diria que són els camps més apassionants perquè són els camps que s'ha de crear constantment doctrina, no? És a dir, tota la part, no hi entro ara amb això perquè seria, però tota la part, per exemple, que surt al llibre, que és la part de les patents biològiques, la part de les patents biològiques és un camp enorme. A què tens dret tu com a treballador i com a persona respecte de les patents biològiques, és a dir, de saber si aquell préssec que estàs menjant realment què és allò? És un transgènic, és una modificació genètica aprovada, perquè fa molts anys que fem modificacions genètiques, el meu avi en feia, constantment se'n fan de modificacions genètiques. El que passa que aquí ja estàs tocant els gens d'una manera molt marcada. Vull dir, em despisteu una mica tota l'estona, perdoneu, de debò, estic parlant i no... Sí, si podeu parar m'aniria molt bé. Gràcies. Sí, no passa res, però pareu, sisplau. Doncs això. És a dir, hi ha multitud de camps en els quals això es pot aplicar d'una manera molt clara. I a mi em sembla que són els camps que paga la pena. És a dir, segurament les reflexions que surten avui aquí són molt diferents de les que es puguin fer a la Facultat de Lletres. Segur. Aquesta és la gràcia. Aquesta és la gràcia, que tu puguis, i perdoneu que ara sigui un discurs una mica naïf, però és cert, perquè ho sento així, és a dir, al final els camps de coneixement són un. Que tu puguis declinar-los, no?, depenent d'on els miris. A mi m'interessa molt el món del dret. És a dir, m'interessa perquè, en definitiva, quan vaig a un lloc, quan vaig a una fàbrica, quan vaig a un espai, hi ha coses d'allà que el dret les ha definides i que passen per culpa del dret, o a causa del dret, o gràcies al dret. Clar, si jo m'hi volgués posar molt, és evident que jo també hauria d'estudiar això. Perquè forma part, de la mateixa manera que per saber com has de descriure un determinat paisatge, de saber com has de descriure una determinada ciutat, ostres, hi ha fenòmens socials que necessitaries saber el dret, necessitaries que algú t'assessorés. Però és que això és fantàstic, perquè finalment ho tens, això. O sigui que és aquesta part del treball que m'interessa simplement perquè jo també, per motius biogràfics, evidentment, però també perquè he vist un camp que és que ningú s'hi ha volgut posar. És a dir, perquè és incòmode, perquè no té aquella cosa èpica de... És a dir, aquí no hi ha grans capitans, no hi ha vaixells que s'enfonsen, no hi ha... Hi ha una quotidianitat que si tu la saps enlairar, acaba podent respondre al concepte de relat. I quan respon al concepte de relat, això fa que sigui intel·ligible. És molt complex? Sí, però ens la podem explicar. I això serà una de les parts que jo penso que vosaltres teniu, que és molt interessant, que és que per explicar-vos fenòmens com aquests de la immigració, és a dir, estic segur que tu coneixes 1000 històries de la immigració, no? Però també necessites una explicació, diguéssim, en forma de relat, en forma de mite, en forma de persona, en forma de carn, no? De carnalitat. Perquè això de vegades dius, no, és que tots són lleis i tots són números, no, és que darrere hi ha persones. No? Sí, totalment d'acord. A mi, per exemple, per posar com a exemple un cas, no? Que surt al llibre, doncs la visió que els propis immigrants tenen del fet de ser immigrants respecte als seus llocs d'origen. Hi ha un moment, un passatge del llibre que surt, que ells tenen la visió de que d'allà on venen ells són uns privilegiats, perquè han aconseguit un visat per poder venir. I allà els veuen com els, entre cometes, els potencials nous rics. Deuen estar en un lloc on es guanyen molt bé la vida, on han tingut la sort d'aconseguir un visat i on estaran treballant i fent fortuna, quan en realitat estan en pallers, malvisquent, esperant una oportunitat
de feina, quan no pensant en quan marxar perquè la realitat del lloc on han anat a parar no és la que ells esperaven, però la visió aquesta de que són uns privilegiats respecte al seu entorn del lloc d'origen, clar, no la veus si no estàs allà i tu, Francesc, que l'has conviscut, doncs la transmets a través d'alguna de les històries. No? Doncs és aquest un cas clar de una cosa és el que podem percebre des del punt de vista general i l'altra és la realitat ja més certa sobre fets concrets. No? Jo crec que és un dels valors afegits del llibre, el fet d'haver conviscut tot el que s'explica. No? És a dir, el fet d'haver compartit tot el que s'explica, tots els relats que conformen el llibre, doncs són relats viscuts. En alguns casos crec que has hagut de canviar alguns noms, però en general són relats existents i òbviament, convertits en llibre, però que són realitats no inventades, al contrari, realitats totalment plasmades sobre el que és la vida de la gent que en aquell moment amb la qual has tingut contacte, hi ha en molts casos contacte continuat i en alguns altres segurament ha estat un contacte puntual, però jo crec que és un valor afegit, a l'aproximar-se a un fet important com és la immigració, però amb la convivència directa, explicar la realitat dels immigrants. Jo deies, no? El món jurídic és un món molt ampli, sí. Jo precisament soc d'una disciplina, no soc de l'àmbit del penal, que és la gran majoria dels estudiants són del grau de criminologia, jo soc precisament de la disciplina del dret al treball. Jo soc de la disciplina de l'àmbit laboral. I jo molts dels elements que també quan llegia el llibre o el rellegia he tingut molt en compte és el tema de la integració a través del treball. Com el treball ha estat el motor de l'arribada de la gent, com el treball ha estat, de fet, aquest paradigma de l'efecte llamada era el treball. Els immigrants es movien i arribaven allà on hi havia treball i, de fet, es mantenien en funció del treball. Hi havia inclús estudiosos, antropòlegs, que parlaven de les migracions circulars, intentar que els migrants es vagin movent en funció de les possibilitats de treballar i que els que ara estaven a Saidí marxessin de cop tots a Huelva a recollir maduixes o anessin a un altre lloc on hi hagués, i fer aquest... I semblava com quasi una bogeria, i de fet ho és, el de controlar els fluxos a través de la mobilitat. Però en el llibre una cosa molt important que també queda molt plasmada és com la crisi ha afectat el moviment migratori, el fet migratori, el fenomen migratori. Com la crisi ha colpit a una part de la nostra societat que és la més feble, que són els immigrants. La realitat de la immigració prèvia a la crisi del 2008 no és la mateixa que actualment postcrisi, perquè un dels sectors greument afectats ha estat la immigració. I en el llibre queda molt reflectit aquest fet del canvi del valor de la immigració com a conseqüència de l'explosió de la crisi i la pèrdua d'oportunitats d'integració a través del treball. I era un tema que també volia posar sobre la taula. Hi ha un joc de percepcions, que és el que heu començat també parlant, de dir com cadascú ens percebem amb els altres, és a dir, qui és l'immigrant, qui no és l'immigrant. Jo vaig marxar del meu poble quan tenia, d'una manera ja gairebé, no definitiva, però bastant, diguéssim, que només hi anava caps de setmana i algunes setmanes a l'estiu, quan tenia 22-23 anys. Clar, jo en fa 20 que no hi soc. Per tant, hi ha gent que va arribar quan jo era petit, que ja fa més anys que és del poble que ho soc jo. Per tant, qui és l'immigrant, qui és l'estranger allà? És a dir, no està pas gaire clar això. En aquest joc de percepcions n'hi ha un altre que és molt important i que lliga amb el que deia l'Ignasi. I ell parlava de la crisi. A mi m'ha tocat la loteria amb la crisi, és a dir, és una cosa que dius... Perquè en Xavier sap que, per exemple, el llibre que va abans que aquest, que és la matèria primera, era un llibre que cau en un context que no s'acaba d'entendre. És un llibre sobre el món del treball, per dir-ho així, sobre el món de l'esforç. I és un llibre que jo faig anant a entrevistar molta gent al seu lloc de treball durant l'any 2004-2005, que eren els anys gloriosos del país. És a dir, era la plasmació del Solchaga de dir
aquí hasta el més tonto es pot fer ric. Era una passada. Vosaltres teniu una memòria potser més vaga d'aquells anys, però en anys que tot anava com una bala. Què passa? Que el llibre apareix el 2006-2007 i és un llibre que no casa amb la realitat que expliquen les pàgines salmó dels diaris. Però ara és profètic. Però ara és profètic. Ara és profètic. Sí. És a dir, tu tens un llibre que et parla dels problemes reals dels treballadors, de com tot va fregant el pal, és a dir, és com si tu llencessis una pilota i totes les vegades va dins, però sempre va fregant el pal, sempre va fregant el pal. Doncs bé, finalment no entra. I quan no entra, una pilota arrossega l'altra, és com un castell de cartes, tot cau. Això és la crisi. Clar, quan parlàvem de la crisi, parlem de que per primera vegada tu tens la sensació de que les teves històries poden ser tenen una comprensió més fàcil. Per què? Perquè molta de la gent jove que és aquí passarà per situacions no idèntiques a aquesta, però vagament anàlogues, com a mínim. És a dir, jo tinc amics que estan a bufets d'advocats, perdoneu, i sé el que es cobra durant els primers anys, i sé quina és la realitat de l'ofici. Per tant, no és una cosa que només està aquí, sinó que està tot arreu, i molts haureu sentit les històries de gent que ara marxa fora hiperpreparada, però que se'n va a fora i troba feines de misèria. Però esclar, això és una cosa que, diguéssim, genèticament molta gent la portàvem incorporada. I dius, bueno, si això pot passar, no és desitjable que passi, però pot passar, i passa. Clar, quan tu tens relats sobre la crisi constantment que afegeixen aquest punt d'inestabilitat, que afegeixen aquest punt de malestar, trobes que ja hi ha situacions que són més fàcilment comprensibles. És a dir, per primera vegada, la gent, per dir-ho així, la gent competeix. És a dir, allà s'ha donat d'una manera molt clara. Abans, la gent autòctona de la zona podia cobrar un preu a l'hora superior perquè sempre portava unes millors màquines o sabia millor com fer la feina. És a dir, no és el mateix un treballador que acaba d'arribar, que li dones una eina, que un altre que fa que la porta tota la vida. Per tant, hi havia un rendiment més alt. Això s'ha acabat equiparant a la baixa. Tothom cobra el mateix. I és una situació fantàstica. És a dir, perdoneu que digui fantàstica, no me n'alegro que la cosa vagi malament, no és això. Però per primera vegada, en una situació que tots ens pensàvem que tot estava garantit, és a dir, que al final hi havia un sistema socialdemòcrata liberal que això ho aguantava i que feia facultats com aquesta. Una xarxa de seguretat. La xarxa de seguretat. Hi ha una xarxa, no t'amoïnis, tu fes els teus deures com a ciutadà, troba una feina, cobraràs el que et mereixes i finalment, que és una mentalitat molt cristiana, de dir, seràs recompensat i et podràs comprar la caseta, la casa aquesta en línia, a una urbanització d'aquí de Girona i tot anirà bé. És a dir, aquest tot anirà bé, que és, diguéssim, per dir-ho així, és l'excepció en la història universal i geogràfica de l'Europa socialdemòcrata dels darrers 30-40 anys, la resta ha estat un desastre, i si viatgeu ho veureu. Clar, això nosaltres ho vam donar com, diguéssim, l'excepció era gairebé la norma, i no, l'excepció era una cosa aconseguida amb molt d'esforç i sacrifici i que és molt fràgil. Això que tu tenies i ho veies dir, bueno, hòstia, com pot ser que tot vagi tan bé en aquest país si aquí arriben milers de persones disposades a treballar a preus de misèria? O sigui, gent que no es vol moure del teu poble perquè té aigua potable. Hòstia, això és fort, I gent que no es vol moure del teu poble perquè té aigua potable i un sostre. Clar, al costat tens una població, perdoneu, és a dir, ara vosaltres ja no sou aquesta generació, però tenies una generació gairebé fins als... la gent que ara té gairebé fins 34 anys, no sé què, que pobres, ells ho han patit això, és a dir, van patir una situació de no sé com dir-ho així, hiperbenestar, i a més d'una percepció d'hiperbenestar.
tot anirà bé. No et preocupis. Aviam, no et preocupis, no, exagero una mica, però la perspectiva és aquesta. L'hòstia ha estat monumental, però monumental. Però fins i tot per a molta gent de diferents edats i de diferents sectors socials que diuen, no, és que això ja és sempre. Sempre. Hi ha constants que no poden canviar. Els pisos no baixen mai. Els estalvis no baixen mai. Per què? Perquè hi ha una sèrie històrica que diu que no baixen mai. Això s'ha anat a fer punyetes. Però no és que se n'hagi anat a fer punyetes, això, és que s'ha anat a fer punyetes també la percepció del món que tenim. Escolta, a mi no em costa res, i a més, diguéssim, com ho diré jo això sense que soni malament? No hi ha raons ètiques també en desplaçar una fàbrica i moralment acceptables en desplaçar una fàbrica d'aquí a un altre país. Perquè en definitiva això és el que ens va fer créixer a nosaltres. Ens van portar fàbriques perquè eren més barats. Ara aquestes fàbriques se les emporten a altres llocs perquè són més barats. La gent s'està desenvolupant allà. Què hem perdut mentrestant nosaltres? Doncs hem perdut 40 anys, i això us hi trobareu, d'una situació, no hem aprofitat, diguéssim, una finestra, una oportunitat econòmica i ha estat uns anys de malbaratament. Quin és l'avantatge, si és que es pot dir això, que he tingut jo en aquest moment? Doncs, home, que venia d'un món en què això era evident ja. És com si una escletxa, imagineu-vos que el món, imagineu-vos que la paret aquesta de la socialdemocràcia occidental aguantava molt bé a determinades ciutats i a determinats sectors socials, però que hi ha espais, que hi ha una esquerda per la qual es filtra la part més fotuda del tercer món i te la trobes allà. Hòstia, és que t'arriben 200 malians. Jo no he estat mai a Mali, però de debò és que em diria que és fàcilment imaginable pel desert que és i pel desastre que és. Clar, t'arriba una part del món més pobre, més salvatgement pobre, nu, o sigui, sense traducció, a casa teva. Hòstia, hauries de ser molt imbècil per no aprendre alguna cosa. És que és molt fàcil veure si ho tens allà. Quin és el problema? Que no ha estat una imatge transmesa, perquè tampoc no interessava. I ara ens la trobem. És a dir, l'espadat aquest, quan vosaltres veieu les fotografies de Lampedusa, o aquells negres intentant saltar les tanques de Melilla, doncs bé, els que han arribat, després de saltar això, els tenim a casa. Jo he guardat fins a 60 passaports a casa. La caixa forta que teníem, perquè al final ma mare va dir, hòstia, comprem una caixa forta i la empotrem allà, i saps? Per què? Perquè és que la gent no tenia on guardar-les. L'única cosa valuosa que tens és el passaport. La resta pot desaparèixer, però clar, si no tens casa, on guardes el passaport? Saps? Vull dir, al final algú te trucava, escolta, que em deixaries el passaport? Bueno, i tu baixaves i feies gairebé com un servei allò local de guarda i custòdia de passaports. Vull dir. Sí, però clar, qui ho havia de fer si no? És que si t'ho demanaven per favor, tampoc com t'hi podies negar? Però sí que és una murga, sí que és una... Però clar, això era allà. Quin ha estat el problema? Que la transmissió d'això ha fallat. Si m'ho permeteu, si hagués de llançar una hipòtesi. Que durant anys no hi ha hagut només una bombolla immobiliària, sinó gairebé hi ha hagut una bombolla en el sentit no només del creixement, sinó de protecció davant de qualsevol cosa que signifiqués posar en qüestió l'estat del benestar aquí. Però és molt fràgil. És molt i molt fràgil. I te n'adonaves quan aquesta gent arribava. Jo crec una cosa al fil del que explicaves, Francesc. Quan passem els darrers 30 anys de ser un país emissor a un país receptor, un dels fets que ens ha, suposo, comportat és veure molta gent, i segurament a Saidí i a molts altres llocs, al Carràs i a molts altres llocs, ha servit per veure que existeixen països pobres, que existeixen països amb drames humanitaris, que existeixen països on la gent, el valor d'un element quotidià com és l'aigua, doncs és el valor de supervivència principal, i són capaços d'això, d'arrelar-se a un lloc en funció de que allà tenen una aixeta on l'aigua flueix
i no els hi permet assentar-se i residir. Jo crec que va haver-hi un moment que en aquest supòsit de situació d'estatus de bonança, estatus de bombolla, l'arribada d'immigració va suposar considerar-nos més rics dels que érem, perquè venien els pobres a gaudir de la nostra riquesa. I el nostre sistema era tan perfecte que era capaç d'absorbir-los, d'acollir-los, falsament, d'integrar-los. Per què? Perquè teníem la capacitat i la suficiència econòmica, la solvència, el ser el primer món, per integrar aquesta gent i acollir-los. Què ha passat? Que amb la crisi això ha canviat radicalment. Ha canviat radicalment. La realitat de la pobresa ja no la tenim a quilòmetres llunyans. La realitat de la pobresa és a tocar de nosaltres. I la realitat de la pobresa és la gent que ha quedat al marge del sistema, perquè no tenen protecció, perquè la protecció no els hi arriba i perquè els retalls que s'han fet han estat sobre serveis bàsics, serveis socials, serveis d'atenció, serveis sanitaris, i una mica és un canvi molt gran que ha suposat no només passar de ser emissor-receptor, sinó com la crisi, la percepció de la immigració, ens ha fet canviar en funció de la crisi i la realitat que comporta aquest canvi envers les persones que estan i que, òbviament, com deies tu, la consideració d'immigrant fins quan dura. És a dir, l'immigrant què és? La persona que canvia de lloc i passa a un altre lloc els 3 primers anys, els 4 primers anys, els 5 primers anys? Per què hem de l'etiqueta d'immigrant mantenir-la amb una persona que porta 10 o 15 anys convisquent amb nosaltres? Seria, en tot cas, un ciutadà català, un ciutadà de Saidí, un ciutadà de Girona, de procedència d'un altre lloc, però ciutadà i, en aquest sentit, conveí nostre, perquè la immigració és una etiqueta que molt sovint estigmatitza i una etiqueta falsa, perquè, en el fons, és una persona que ha canviat i que potser mai més torna al seu lloc d'origen, o que no accedeix a la nacionalitat, en molts casos, per problemes molt diversos. Jo ho he explicat un cas, la falta d'accés a la documentació per ser legal. En d'altres casos, el llibre surt, perquè venen de realitats on tenen dobles parelles. Està permesa la poligàmia i tenen 2 dones, i com que no poden legalitzar aquesta situació, prefereixen no ser nacionals del lloc d'origen, del lloc de destí. Mantenen la nacionalitat del lloc d'origen per una qüestió cultural i per una qüestió de realitat seva, pròpia, de mantenir un estatus que aquí no podrien. Aquí haurien de reconèixer una de les dones i potser tenen 3 o tenen 2. Sí, aquest és un cas curiós. Sí, és un cas curiós que impedeix que molta gent es regularitzi. Per exemple, dius, al cas del llibre surt un senyor que diu que em fot un rotllo enorme sobre política i sobre lo discriminat que està i tot plegat, i em diu que porta ja 15 anys aquí o 20 anys. I dic, hòstia, tu tindries ja la nacionalitat de sobres. I bueno, no comença a explicar-me, bueno, me fot allà un rotllo, i quan se'n va em diu algú, diu, no fotis cas d'aquest. Aquest no es regularitza perquè té 3 dones. Té 3 dones, diu, i si se regularitzés n'hauria de reconèixer només una. I això és un xollo. És a dir, no, vull dir que no és tot. Hi ha situacions que ens les podem explicar d'una manera molt clara, per dir-ho així, d'una realitat legislativa, però hi ha un contingut humà que és inevitable. I què fots tu amb les altres 2 dones? M'entens? És a dir, si en tens 3, les altres 2 també les portes aquí. I dic que les tindràs sota el mateix sostre. Diu, no, hòstia, sota el mateix sostre, no? És impossible. Diu, què faré jo amb 3 dones a casa? Si tinc 12 fills, 3 dones. Diu, tu penses que allò és gestionable? No és gestionable. No és gestionable. Voldria fer un apunt a això que heu dit, que és, em penso, intento traslladar el llibre aquí ara. Hi ha una part que està molt bé del món que ens toca viure, que és global, i que és ràpid, i això a mi m'encanta. M'encanta, suposo, com a tots els que no tenim un estatus determinat. La gent que té estatus té por d'això. Però és que el sol surt per a tothom, i això és fantàstic. Aquesta expressió del sol surt per a tothom, és a dir, que algú... Jo tinc alumnes, durant 4 anys vaig estar treballant, ensenyant a llegir i escriure en català, vaig ser professor d'aula d'acollida, en un col·legi. Aquell lloc de treball no el volia ningú, evidentment, i érem una mica l'aula
saps? Allò, deixar d'allà. No sabeu l'alegria que em provoca veure que molts no, alguns, per ser veritat, alguns d'aquests nanos que jo vaig tenir estan en carrera universitària. Això a mi m'encanta, perquè vol dir que hi ha un progrés i que hi ha una feinada a fer i que, perdoneu, la societat és molt més oberta del que ens sembla de vegades i que si tu penques de debò te'n surts. No sempre, de vegades és molt injusta, és a dir, estic posant les coses ara una mica, però penso que és la part més interessant, que tenim una societat prou oberta. També hi ha el cas al llibre del xinès que ha de tornar, no? Sí, bueno, arriba un noi que arriba en 16, però això són errors d'aquells de pel·lícula, no? És a dir, gairebé de dir, hòstia, no em portis un nen xinès que és un crac allà amb 16 anys aquí no en farem per res. Hòstia, jo implorava als seus pares que se'l tornessin a emportar a la Xina, que acabés allà una carrera, perquè era un tio que era un fenomen, però esclar, només sabia parlar xinès i era un crac en tot però en xinès, i si el foties aquí doncs era com un Ferrari sense rodes. Entens? Però al costat d'això vaig tenir un nen xinès que està fent medicina ja. M'entens? I ahir vaig trobar una noia, ahir o abans d'ahir, una noia que està fent infermeria aquí a Girona. I va arribar que no sabia res. Per tant, en un període de temps relativament curt, que són 10 anys, una persona que t'arriba del Panjab o de la Xina o del Marroc és capaç, també al costat d'això hi ha molta gent que no se'n surt, és a dir, però és capaç, hòstia, tu, de tenir una feina aquí, d'en sortir-se'n aquí i de dir a la gent d'aquí, ho veus, idiota? Era la feina, era el treball. No és que a mi m'ho hagin donat, jo m'ho he hagut de guanyar. Era la feina, m'ho he guanyat. I m'ho he guanyat en una situació de desavantatge amb tu. Per tant, tens un problema. El problema no sóc jo, el problema ets tu. I això m'encanta. Això m'encanta perquè posa en evidència una realitat del treball i una realitat d'esforç personal. És a dir, escolta, això aquí el sol surt per a tothom. I segurament no som la societat més oberta del món ni amb més possibilitats del món, però aquestes possibilitats existeixen. I per dir-ho d'alguna manera, jo em continuo sentint més identificat amb aquesta gent que amb molta altra gent, perquè al final és, hòstia, per a mi el que compta és, compta moltes coses, però el recorregut, hòstia, un pare que arriba amb la seva família, que fa tot el que pot per donar uns mínims d'estudis als seus fills, que tu com a escola o com a societat li has pogut donar algun avantatge perquè ell l'aprofiti. Hòstia, és que és meravellós això. És que aquesta gent ha hagut de desenvolupar una feinada enorme i això és un capital que jo no vull renunciar. A mi quan me parlen d'immigració dic, hòstia, no, jo en això no hi renuncio. És a dir, jo en això no hi vull renunciar. Jo vull que hi siguin. Vull que hi siguin en el sentit perquè constantment ens posen exàmens i ens donaran exemples de coses que nosaltres no en tenim ni idea. Dic, per tant, benvinguts. Perdoneu, sí. Sí. Obrim la conversa, el debat, la discussió amb tothom, no? Algun... Sembla similar perquè nosaltres hem concretat la convivència cultural, l'hem estudiat a Amèrica Latina on les comunitats tenen una estructura orgànica, però clar, aquí la immigració està desestructurada, s'ha explicat molt bé, o sigui, clar, és molt, no sé si us ha pensat en això, clar, que tot el que hem dit en una realitat molt concreta geogràfica, portar-ho aquí a Europa serà molt difícil. Potser estic pensant en això o què sé. El que deia de les persones que viuen tres dones no és un problema multicultural, perquè aquí no ho veiem bé, culturalment, però per ells és una cosa normalitzada. I ells s'han d'adaptar en el sentit que, clar, han d'acceptar que aquí no poden tenir tres dones. Això seria un problema també, no? És un dels problemes que porta... Seria un problema fins i tot importar-ho, amb una n'hi ha prou. Sí. Nosaltres defendem que tot el que és bo mantenir, tot el que és sí? tot el que és pugui. És que no es podria escollir, perquè jo no pertany a aquesta cultura. Jo no podria mai escollir, però una persona que ve, nosaltres en el curs estem
estem plantejant cosetes així una miqueta fortes. Però exportar-lo és complicat, El problema seria si es podria acceptar des del punt de vista del país que rep, que podria acceptar això, que ells tenen aquesta cultura, per què no s'accepta? Hi ha teories, perquè hi ha l'acomodament, hi ha molta... És més car. És molt més car. És un tema sobre el qual hi ha moltes... Perdoneu, jo a part d'estudiar Belles Arts vaig estudiar antropologia. Vull dir que una de les assignatures era antropologia jurídica, o sigui perquè els primers antropòlegs eren tots juristes, anaven a veure com s'organitzava la societat allà i en treien lleis. És molt complicat, és a dir, el que passa que això també, jo diria que són fenòmens que s'acaben resolent per ells mateixos. Tu ja veus que si tu no canvies la societat aquí, tu el que no podràs fer és donar 14 beques menjador a la mateixa persona. I això ja és un fre a la natalitat. Tu no pots mantenir 14 boques a una casa avui. Això és un problema de natalitat propi del país, és a dir, de la reproducció a llarg termini de la població d'aquí, però no ho pots mantenir. És a dir, que hi ha problemes o circumstàncies que jo diria que tenen un recorregut diguéssim relatiu. Per exemple, fa poc a Olot s'ha produït un judici que no s'ha acabat de fer perquè no s'han presentat sobre un segrest femení. Hi ha molts llocs que segresta la núvia, però això ja se sobreentén de que jo diria que l'Índia deu estar en fase d'intentar erradicar-ho i aquí no és admès. O sigui que jo diria que hi ha gradacions de coses que són intel·ligibles i en això és molt bo veure com ho han solucionat a altres països. Per exemple, és un problema jurídic, és un problema metodològic, és un problema, al cas de l'alimentació als col·legis per a gent que no vol menjar porc? Home, és un problema solucionable. Si tu en vols fer un problema gros, el faràs, però és que el faràs de tot. Per tant, aquí entra una mica, jo diria, la intel·ligència de tothom. La intel·ligència de veure com pots solucionar problemes en comptes de crear-los. Si jo demà em planto al meu poble i dic és una vergonya que aquí hagin de pagar menús diferents, segur que si aixeco aquesta bandera tinc 300 tios darrere. Doncs clar, no se suposa que estem a l'any 2015 i que això no ho has de fer. Això és fàcilment solucionable. És molt més difícil solucionable el fet de que la poligàmia de vegades es produeix en forma d'abús. I aquí és el límit. M'entens? És a dir, hi ha moltes figures culturals que tu les pots solucionar, o molts conflictes aquests, si els pots solucionar pensant-los en terme d'abús. Que és una figura que està aquí. I serveix per a moltes coses. Per a moltes. És a dir, per al cas de la poligàmia n'és una, però per als drets laborals també, fins i tot per dilemes morals. És a dir, per exemple, l'altre dia, perdoneu, faig salto a un altre lloc, parlàvem d'un llibre que encara hi ha gent que està donant-li voltes, que és Lolita. Lolita és l'abús, diguéssim, pervers de la ment d'una menor que un senyor gran acaba abusant d'ella. I deia, això és delicte. Dic, no, el delicte és el fet, però no l'escriure-ho, ni tan sols el pensar-ho. Si tu llegeixes, jo no vull tenir la sensació que estic llegint aquell llibre i que sóc un pederasta, hòstia, no fotem, se'n venen milers, no n'hi ha pas tants. És a dir, jo ho explico amb un exemple molt gràfic. Tu pots tenir el pensament, diguéssim, pervers, sexual, el que vulguis. O sigui, com si vols tenir la filia de fer-t'ho amb un altaveu. No, mirava un altaveu. Jo què sé, saps? De fer-ho amb un altaveu, a mi m'importa 3 pitos el que et passa per cap, perquè entre altres coses no hi tinc res a fer allà dins. I és més, m'importa molt poc si tens aquesta tendència o aquest desig dels nens. M'importa poc, no hi he de fer res al teu cap. Ara, no ho facis. El que hi ha a la línia és l'abús. El problema és quan es normalitza en la cultura.
Bueno, però per això mateix Per tu... exportar-la. Aquí parlem d'exportar-la. Exacte, però tu mateix dius, tu com a societat d'acollida, de rebuda, tens unes normes i no vols que això passi. Però hi ha altres coses, home, que no estan tan clares. Per exemple, t'ho poso molt clar, jo sóc al·lèrgic als fruits secs. Home, ve de tenir dret a demanar un menú una mica diferent si vaig a un lloc. No? És a dir, no? La meva dona és vegana, no menja res de carn ni res derivat de productes animals. Home, tampoc l'obligarem, no? És a dir, hi ha coses que són més... O si bé, jo què sé, si hi ha jueus, volen menjar kosher. Hòstia, hi ha coses que són fàcilment solucionables i que no han de crear... És més, diria que intentant-les solucionar, o que amb voluntat de solucionar-les, tu n'aprendràs com a persona i com a societat. Aquesta és la gràcia, entendre que hi ha un món divers. I com més divers sigui, més capacitat d'aprendre tens. Avui jo és la primera vegada que parlo a una facultat de dret. I ho trobo una experiència fantàstica, de debò. Estic encantat. Però per això mateix, perquè és divers l'aplicació d'això. Doncs el mateix passa amb aquesta gent. Home, és evident que tu no els pots garantir tot. Escolta, quan van arribar, parlo de 300 marroquins, nosaltres no sabíem ni com fer un contracte de treball. No ho sabíem. De veritat, Ni sabíem que es pagava Seguretat Social. Però clar, això ho acaba sabent. Però per això jo crec que aquest llibre, que és molt recomanable, i aprofito per recomanar-ne dos més del mateix autor, que són més antics, un del qual parlaves abans, Matèria primera, i l'altre és La força de la gravetat, que són el mateix univers simbòlic, no? Però per això aquest llibre és una lliçó, crec, d'humilitat i d'humanitat, també. Però una lliçó d'humilitat en el sentit que quan en Francesc Sarés va començar a escriure sobre aquestes qüestions, hi havia... potser podia generar una reacció de molèstia, no? De dir, ai, no ens facis mirar això, no? Que és molt desagradable, no ens obliguis a mirar això. Però aquí estem en un país molt bé, ple de gent molt intel·ligent, no? Que surt a les tertúlies i especialistes en tots els àmbits i tenim el Centre de Cultura Contemporània, que hi ha un parell de pulles en contra. El Centre de Cultura Contemporània cada dilluns tenen un pope de la globalització, de la multidiversitat, de l'alteritat, tots venen a fer conferències, però fins a quin punt tot això té a veure després amb la realitat trepitjada dia a dia i quotidiana com la que ell ens mostra, no? Perquè, clar, aquest país és així. Després hi ha un nen, perdoneu, un nen de 13 anys que amb una ballesta mata un professor, no? I tot de cop, ostres, és que vivim en un món molt complex, no? Resulta que és un món molt complicat. Però ja fa 10 anys que els professors d'institut i la gent que estan als instituts ens estan alertant que estan passant coses, no? Per tant, una de les funcions de la literatura també és la que planteja aquest llibre, no? Que és obligar-nos a fer visible allò que de tan quotidià se'ns ha fet invisible, però que està aquí davant. Ja sé que es parla del Raval i es parla de moltes qüestions, però m'explico, tenim una tendència a refugiar-nos en els conceptes i potser han quedat molt més buits del que semblava. Per això penso que el llibre és un llibre de gent, d'històries de gent, i per tant és un llibre sobre nosaltres, no? Això que dèiem, no? Bueno, hi ha una part que és la part bona que té la literatura, que és que no t'arrisques gaire per dir-ho així, aviam. Si m'explico. És a dir, simplement, mireu, tot surt d'aquí. D'aquí. No necessites res més. Després necessites explicar-ho bé. Però surt una cosa tan humil com això i un paper. És a dir, un llapis i una llibreta. No necessites res més. Però això et permet també anar a llocs que no necessites, perdoneu que us ho digui així, la legislació. És a dir, pots anar amb una llibreta i un llapis o amb un bolígraf. No necessites portar tots els volums de la legislació per entendre-ho o per explicar-ho. Però clar, aquesta penso que és la gràcia també, que tu estàs, això en parlàvem abans, que tu estàs explicant una realitat que us està interpel·lant també a vosaltres i que us interpel·larà sempre. I aquesta penso que és la part que no hauria de perdre mai la funció de la literatura. De dir, us estic ensenyant una cosa per primera vegada, de fer la tasca d'avançada, és a dir, d'infanteria, no de... Això que dius tu de la humilitat, doncs bé, es tracta d'anar allà i el mateix que feien els primers antropòlegs i els primers etnògrafs era anar
anar a un lloc que no hi havia anat mai ningú, hòstia, amb totes les dificultats i totes les traves i tot el que vulgueu, i descriure-ho. Hòstia, aquí viu aquesta gent. Aquesta gent són 800 persones. Viuen al costat d'un lloc. Hòstia, estaves il·luminant un món que no existia abans i el podies portar a un altre país. Això és el llenguatge i això és el coneixement. A partir d'aquí, tu crees més coneixement i reinterpretes, etc. Però clar, de vegades aquests altres mons són aquí mateix. Aquests altres mons són aquí mateix. Aquesta penso que és la gràcia. Un èxit del llibre també és haver sapigut triar les històries, els relats, perquè suposo que molts relats han quedat fora, o alguns relats. Han quedat fora relats i han quedat fora coses. Per exemple, com que sou tots de penal, hi ha coses que no les pots dir. Per exemple, hi ha un relat d'uns mecànics que són molt amics meus, molt amics, relativament amics, perquè si fossin molt amics tampoc no els hauria triat, que acaben treballant amb un mecànic ucraïnès que arriba al seu magatzem. I l'escena és la següent. Us ho explico perquè veieu la història. Un d'aquests mecànics, el més jove, veu un dia a una esplanada davant de casa seva 3 tios borratxos, absolutament borratxos, amb un Golf de fa 10 anys, però allò revolucionat de motor, amb llandes i tot plegat, fent trompos i accelerant, frenant, i que finalment baixen, s'obren les portes, foten un cop i van tots com una cuba. Això és l'hivern, em sembla que és del 2001, i 3 dies després ells estan treballant allà al taller mecànic i sabeu que tenen moltes vegades les portes obertes i veu aparèixer 3 figures allà que li venen a explicar el que els ha passat quan ell ja ho sap. Diu, hòstia, ara què em demanen? Que li demanen les claus. Diu, ja li pagarem el lloguer de les claus però ens l'arreglarem nosaltres. Poca broma, 3 ucraïnesos forts, molt amables, però que intimiden. I a partir d'aquí s'explica la història d'amistat d'aquesta gent. Però clar, jo hi ha una part que no l'explico en el llibre. I és la part que hauria complementat la història molt bé, que és que aquests mecànics una vegada els van atracar, els van apallissar, els van tancar en el maleter i els van deixar tirats al mig del camp. No els van matar, però els van deixar pare i fill a dins d'un maleter, imagina't, 2 homes a dins d'un maleter. Van fer 2 o 3 forats perquè poguessin respirar i els van deixar tirats, els van apallissar, els van robar de tot. Ara imagina't que és que temps després t'arriben 3 tios més així. Clar, jo aquesta part no la puc explicar, perquè hi ha una part que és també... Jo sé que la història seria millor així. Seria millor. Per un llibre? Per un llibre sí, però per ells no. Clar. I aquesta és una part també que tu has de dir fins a quin punt ells que es poden sentir contents de la història que jo explico aquí els fotré mal si jo explico això. O per exemple, el cas d'aquest Magit que desapareix, que és un nano, és un senyor que acaba tenint antecedents policials per veure a Algèria i aquí no pot tenir els papers per culpa d'això. La persona que s'encarrega d'ell de manera constant és un noi de la meva edat que va perdre el seu pare per cirrosi, perquè era alcohòlic també. Aquesta part de les històries és la part que jo no he incorporat. I jo estic segur que la història milloraria amb això. És a dir, però què passa? Que jo conec aquesta gent. I penso que seria indigne. És a dir, que fins i tot decideixes, la història no serà tan esclatant, tan bona, però esclar, jo m'estalvio fer mal a algú, que això és important. Que això és important també. Per tant, sí que hi ha una part de justícia, és a dir, sí que hi ha una part de llei no escrita també en les normes de la literatura.